L'article que acabem de publicar tracta sobre un animal fòssil que va viure fa entre 270 i 280 milions d'anys a Mallorca i es tracta d'una troballa excepcional. El jaciment on proven aquests fòssils està situat a primera línia de costa, Serra de Tramuntana, en el municipi de Banyalbufar, concretament. És un jaciment que vam excavar en dues campanyes diferents i d'allà vam recuperar una gran quantitat de material, incloent vèrtebres, costelles, fragments de crani, diferents dents i fins i tot una cama pràcticament completa. Després d'haver estudiat en detall totes les restes òssies recuperades, vam arribar a la conclusió que es tractava d'un gorgonòpsid. Els gorgonòpsids són un grup que pertanyen a la línia que posteriorment dona lloc als mamífers, però estem parlant de que donaran lloc als mamífers pràcticament 50 milions d'anys més tard, per tant és un dels primers representants dels gorgonòpsids. I aquestes troballes localitzades a Mallorca són excepcionals per dos motius. Un, perquè s'han trobat a Mallorca. Hem de pensar que totes les restes conegudes fins a dia d'avui pertanyen a latituds molt elevades, ja sigui a Rússia o ja sigui a Sud-àfrica. I per tant, localitzar-lo a Mallorca és completament inesperat. I per altra banda, la seva edat és molt antic, és probablement el més antic del planeta. Entre 270 i 280 milions d'anys implica l'edat més vella coneguda. Tots els altres registres a nivell mundial són lleugerament més jovenets per uns quants milions d'anys. Era un animal de més o menys 1 metre de longitud, el mos hem d'imaginar com un lla de mida petita mitjana, però sense orelles. D'entre els fòssils que hem trobat hi ha una cama pràcticament sencera, el que ens ha permès estudiar com se movia aquest animal. A diferència de rèptils, que tenen una locomoció, podríem dir, més primitiva, en les cames més eixanquillades, els gorgonòpsids tenien un tipus de locomoció més semblant als mamífers, és a dir, les cames directament a davall del cos, i això és molt més eficient a nivell tant de caminar de manera normal com especialment de córrer. A més, també sabem que és un animal carnívor perquè hem vist que tenia dents de sabre, que és un tret que tenen molt de gorgonòpsids d'arreu del món. Aquest tret és típic de grans depredadors dels ecosistemes i aquest que hem trobat segurament ho era a l'ecosistema allà on vivia. A més d'això, gràcies a estudis d'altres gorgonòpsids d'arreu del món, sabem que aquests animals eren de sang calenta, com els mamífers avui en dia, i que també ponien ous, a diferència de la majoria de mamífers d'avui en dia que ja no en ponen, però sí que els seus avantpassats ho feien. El propi jaciment on s'ha recuperat ens aporta una informació molt valuosa. Hem d'imaginar, de fet, l'illa de Mallorca en aquella època formava part del supercontinent Pangea i justament el jaciment on s'ha recuperat ens parla de com era aquest ecosistema, aquest ambient. Es tractava d'un ambient on hem d'imaginar una plana inundació amb un clima molt àrid, amb dues estacions molt marcades, com ara tenim avui dia els monsons, i on justament s'han pogut veure que hi havia formades basses temporals petitones, on justament tota la fauna, tots els animals que vivien allà, anaven segurament allà a hidratar-se, i és gràcies a aquesta bassa temporal on s'han recuperat diversos grups d'animals. Entre ells, evidentment, els gorgonòpsids, però altres, per exemple, els rèptils que s'anomenen captorrínids, animals de talla petita mitjana que tenien una alimentació omnívora i que segurament, qui sap, si eren part de la pròpia alimentació dels gorgonòpsids.